Amb aquest comunicat, la IAEDEN Salvem l'Empordà vol mostrar el seu posicionament en el context de sequera que pateix la comarca i l'aprovació per part de la Generalitat de Catalunya dels cabals d'emergència que pretenen deixar la Muga amb només 40 litres per segon aigües avall de Pont de Molins. També es vol denunciar uns fets ocorreguts durant el Nadal que mostren la mala gestió de l'aigua per part del Consorci d'Aigües de la Costa Brava, l'Agència Catalana de l'Aigua i la Comunitat de Regants del marge esquerre de la Muga. El comunicat diu el següent. 1. Tot i que és veritat que el canvi climàtic provocat per la nostra espècie és la causant de la sequera severa que està patint la conca de la Muga, també consideren que la inadequada gestió per part de l'Agència Catalana de l'Aigua ha accentuat l'impacte de la sequera. Un exemple el tenim en el document del tercer cicle de planificació 2022-2027, el Pla de Gestió del Districte de Conca Fluvial de Catalunya, aprovat recentment per l'ACA. Des de l'entitat van presentar un document de 70 pàgines d'al·legacions. La majoria d'elles anaven encarades a demanar millores en l'eficiència del transport i l'ús de l'aigua. Des del seu punt de vista, la direcció de l'ACA no assumeix la responsabilitat que li pertoca en l'eficiència de la gestió de l'aigua, com a organisme competent en l'atorgament de concessions de municipis, consorcis, comunitat de regants o empreses. Consideren que és l'ACA qui hauria de conèixer i donar transparència i publicitat dels rendiments de les infraestructures de transport d'aigua que tenen les empreses concessionàries i exigir un percentatge alt d'eficiència per poder atorgar la concessió. Aquest és un aspecte vertebral que l'actual direcció de l'ACA no ha volgut assumir. Així, per exemple, les exigències que demana l'ACA en l'eficiència en abastaments urbans són molt baixes, ja que consideren acceptable tenir pèrdues de fins al 40% a la xarxa d'abastament, és a dir, permet perdre 40 litres cada 100 litres introduïts a la xarxa. Punt número 2. És imprescindible que l'ACA i les administracions públiques del país facin canvis que permetin reduir la necessitat hídrica de la comarca. En aquest sentit, algunes mesures que consideren imprescindibles són ajudar la pagesia de la comarca a fer una transició cap a conreus amb menys necessitat d'aigua. Ja no només és necessari l'eficiència en les tècniques de reg, sinó que cal un canvi en la tipologia de cultius. Aturar les ampliacions de granges de porcs i reduir la cabana porcina existent. Actualment la comarca té més de 400.000 porcs. Segons l'IDESCAT de 2023, a la comarca hi ha 496.628 places de porcs. Això suposa un consum d'aigua que la conca de la Muga, aigua superficial i aqüífers, no pot assumir, com ara també una contaminació per nitrats dels aqüífers de molts pobles de la comarca, el que provoca més dependència de l'aigua de l'embassament. Revisar la planificació urbanística, especialment dels municipis de la costa, on hi ha casos com Llançà, que el POM és de l'any 2002, per actualitzar-los en el context d'emergència climàtica i anul·lar planificacions de segones residències i construccions turístiques que tenen un fort impacte en el territori i que no podem sostenir a nivell de recursos hídrics. 3. Davant la manca dels deures fets per part de l'ACA i administracions públiques d'aquest país, des de la IAEDEN Salvem l'Empordà no poden acceptar l'aplicació dels cabals d'emergència que pretenen deixar la Muga amb només 40 litres per segon, aigües avall de Pont de Molins. Entenen que això és una dessecació programada de la Muga, que tindria un impacte enorme sobre un tram de riu que ja porta molts anys sent molt maltractat per les estratègies que s'han adoptat des de la direcció de l'ACA. Demanen que no es redueixi el cabal i es mantingui, com a mínim, el mateix en la fase d'excepcionalitat, 135 litres per segon, que ja s'ha comprovat que tampoc és suficient per mantenir ni la funcionalitat de l'ecosistema, ni la continuïtat fluvial, ni la supervivència de la vida aquàtica en molts trams. 4. En aquest context d'emergència es volen denunciar dos fets que han passat els últims dies i que mostren una inadequada gestió de l'aigua i dels sistemes aquàtics de la comarca. Consideren absolutament inadequat l'obertura de la bocana de la Muga feta per l'Ajuntament de Castelló d'Empúries. Investigaran si tenia els permisos i autoritzacions pertinents de la Direcció General de Costes del Ministeri de Transició Ecològica per fer-la i, en cas que no, ho denunciaran a la Fiscalia. Aquesta obertura ha facilitat l'entrada massiva d'aigua de mar dins la Muga, alterant el sistema natural fluvial del tram final del riu i facilitant la salinització d'aquesta zona. D'altra banda, durant diversos dies al voltant de Nadal, la mala planificació i gestió del Consorci d'Aigües Costa Brava, l'Agència Catalana de l'Aigua i la Comunitat de Regants del marge esquerre de la Muga va provocar que es perdessin incomptables metres cúbics d'aigua. Aquest fet va ser conseqüència que el Consorci de la Costa Brava va sol·licitar per aquelles dates una dotació d'aigua que finalment no va consumir.
En lloc de fer una gestió eficient i avisar que no s'estava consumint el volum previst, l'aigua sobrant va anar per omplir la bassa de reg agrícola de Pedret i Marzà. Quan la bassa es va omplir del tot, l'aigua seguia arribant des de Boadella perquè el Consorci de la Costa Brava no havia avisat que estava consumint menys del volum previst i va començar a circular aigües avall de Pedret i Marzà pel canal de reg. En alguns casos, aquesta aigua es va fer servir per omplir basses de reg, en d'altres per regar camps, i en forces punts l'aigua simplement es perdia al final d'un canal mal tancat o obert expressament per donar sortida a l'excés d'aigua. L'entitat ecologista exigeix que s'aclareixin els fets, s'assumeixin responsabilitats i que es posin els mitjans materials i humans perquè no torni a passar. En aquest context de mala gestió de l'aigua, no es pot pretendre que acceptin la reducció encara més del cabal de la Muga.